vaig apuntar perquè m'agrada molt veure les dinàmiques i les accions que es produeixen en el territori des d'aquest punt de vista de la territorialitat que penso que és molt important en el camp de la geografia. A la meva feina, a la Fundació del Món Rural, fem projectes de desenvolupament rural i per poder-los desenvolupar utilitzo molts coneixements que vaig estudiar durant la carrera, com poden ser temes demogràfics, estadístics, cartogràfics, etc. Jo crec que em va aportar una base de coneixement molt bona per la feina que estic duent a terme. Fem demografia, fem economia, fem diverses disciplines que envolten el que seria la geografia en si. Hi ha una gran diversitat de perfils tècnics que necessiten coneixements de geografia i, per tant, penso que és una molt bona opció.